Ben trobats a Sintonitza Europa. La primera sentència que em van donar a analitzar allà a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona l'any 1976 va ser una de l'Audiència de Mallorca que incloïa la frase «Les coses són les que són i no les que les parts diuen que és». I aquesta màxima, en el tema dels interins, és ben aplicable a la situació actual. Davant la lamentable situació dels interins, tots els partits estan fent una cosa i publicitant-ne una altra. Tot per guanyar vots. I aquests, els pobres afectats, estan rebent permanentment missatges creuats que els posen dels nervis. Així, mentre el Congrés de Diputats i després el Senat s'acordava per majoria i sense que constatem cap impugnació o vot exprés en contra el text definitiu del projecte de llei de mesures urgents per a la reducció de la temporalitat en l'ocupació pública, amb el vistiplau de Ciutadans, un dels seus eurodiputats es manifestava al carrer i a l'Europarlament en contra, de forma visible i sorollosa, davant la premsa i dels propis interins. Això sí, dies abans, el seu cap de files a l'Europarlament ens havia dit que tot el peix estava venut. Tenim clar què ha estat del problema, una eina, un ariet de l'oposició contra el govern de torn. Primer el van utilitzar els socialistes i Podem. Ara l'utilitzen el Partit Popular, Ciutadans i Vox. Sense importar-los a cap d'ells els drames personals, per molt que s'abraci mentrestant a les víctimes o et manifestis amb ells. En aquesta cerimònia de la confusió no hi ha faltat la premsa, donant dia sí, dia també, missatges contradictoris. I tants han estat que és indubtable que els implicats, el que els ha agafat de prop i els que els agafa de lluny, hagin entrat en paranoia. Temo que un interí em robi la meva plaça, com si el servei públic fos una propietat i no un servei públic. Resa un titular de l'Espanyol al diari de capçalera de Vox. Mentrestant, aquesta formació es manifesta amb els interins i forma part de la comissió que també acorda la llei. Tot i que aquesta participació en l'aprovació és silenciada pel mitjà. I el soroll ha arribat també a les institucions europees. El comissari europeu Schmidt assegura als interins que Brussel·les verificarà que la reforma de la temporalitat s'adapti a la normativa comunitària. I això ho diu un altre portaveu extraoficial de la judicatura més carca. Judicatura que només pensa en fer la guitza contra el govern. Encara que no surt el titular, també el comissari els hi va dir que en l'Estat i els estats són sobirans en l'àrea de la seva influència. És que podia dir una altra cosa? No. Recordem el que ens va avançar el cap de files de Ciutadans i el representant del Parlament Europeu, i és que el peix estava venut. Poc afegir més aquí que les reunions privades o públiques amb funcionaris europeus de diversos nivells per part de tots els implicats. I mentrestant, el TJUE s'ha amagat sota una pedra esperant que escampi. Ja ha dit el que havia de dir i que per dir no ja té el filtre del Tribunal General. I és que aquí, a més, hi ha professionals que han de justificar el poc èxit aconseguit.
Missatges, de nou contradictoris, dels grans sindicats, Comissions UGT, que s'han reunit i pressionat al govern i a la comissió per mantenir els seus beneficis de les acadèmies preparatòries de funcionaris. Els hi va la seva vida econòmica amb ells. I malgrat el soroll regnant, mentiríem, però, si diem que la Unió Europea no ha posat la mà al projecte de llei en l'últim moment. Ho fa quan diu els 69.000 milions del fons New Generation, del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència que són contemplats en el component 11, el component relatiu a la modernització de les administracions públiques, aquest component porta la reforma referida a la reducció de la temporalitat a l'ocupació pública. És a dir, que tota la conflictivitat dels interins es traspassarà al control de l'ordre ministerial HFP/1030/2021 de 29 de setembre, per la qual es configura el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Aquest pla està publicat al BOE, número 234, de 30 de setembre de 2021. Però també porta a la Directiva 2019/1937 de whistleblowers, que regula els canals de denúncia i que sobrepassa el període màxim de transposició que era el 27 de desembre de 2021. A l'haver estat el termini sobrepassat, no de posada en marxa, perquè en vigor hi va entrar el 2019, sinó de la seva transposició, li permet aplicar-se la directiva sense transposició, sense anestèsia, directament. I aquest nou afegitó no ha estat ni comentat ni se l'ha atribuït cap partit polític. I aquesta és la decisió de la Unió, que no estava a la norma inicial. Passar d'una pista de bàsquet a una de tennis i de la NBA a l'ATP. El joc, doncs, només acaba de començar, però les regles han canviat. Les regles han canviat perquè no hem d'oblidar que qui ha exacerbat el veritable conflicte ha estat una judicatura que, durant anys, i encara avui, s'ha obsessionat a no reconèixer la primacia del dret de la Unió. Ni entén que Espanya ja no és sobirana en molts temes. I això és el que realment preocupa al Col·legi de Comissaris, la d'una judicatura espanyola que actua com a Pancho Villa. El tema dels funcionaris en règim d'interinitat és només un dels incendis que han provocat a Europa. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda!